Entonces, nosaltres seguim aquest projecte. El projecte són 3 anys, la cosa funciona de la següent manera. Hi ha uns fons europeus, la Comissió Europea cada any destina uns fons europeus, uns fons que l'Ajuntament d'Énguera és qui, reparteix entre els 3 socis. Això en el 2015 sí que se compleix i en aquest any és quan se contraten les empreses d'assessoria tècnica, se compren les plantes, se fa el cartell que està exposat en la parcel·la, que el vam ficar nosaltres com vam entrar. I en aquest primer any, més o menys, el mal de cap que té aquest projecte és a l'hora de fer els números i a l'hora de presentar la documentació, que és una feina molt farragosa. Però l'any 15 acaba bé. En l'any 16 és quan comencen els problemes. Comencen els problemes perquè des de la Comissió Europea no veuen clar aquest projecte. I al no veure clar aquest projecte congelen els fons. Entonces, al congelar els fons, se'ns crida una reunió en Énguera en la qual anem quasi tots els ajuntaments i allí se'ns manifesta que per circumstàncies que són fàcils de solventar, que és típic en aquests projectes que passen aquestes coses, però que això aporta una documentació adequada i res, aclarint xicotes punts, la Comissió Europea descongelaria aquests fons i immediatament retomaríem la normalitat. Normalitat que, d'altra manera, el que són les feines a les quals estan obligades les empreses seguia. Les empreses tenen que fer una sèrie de seguiment, una sèrie d'informes i això seguia. El problema estava en que aquestes feines es pagaven els diners que la Comissió Europea donava a Énguera i d'ahir repartia. Al mes s'es torna a informar que la cosa s'està ficant més mal i ja se'ns planteja que potser aquells ajuntaments que tenim una situació econòmica un pel més avantatjosa que puguem adelantar aquests diners per a poder pagar les feines tècniques de les empreses. Jo, mentrestant, me reunís amb la Conselleria de Medi Ambient per a tractar, per a saber i per poder esbrinar aquest projecte quina viabilitat té i quina serietat té. I jo d'aquesta reunió el que me transmetissin és que en Europa aquest projecte està mirat molt malament, que veuen que s'ha fet molt mal, que no veuen clar que això estiga fent-se bé i que pot dur conseqüències. Nosaltres com a Ajuntament estem lligats perquè si tu com a Ajuntament inicies el projecte, diguem que els 3 socis podrien demanar-te que tornares uns diners i una sèrie de conseqüències. Per tant, estem un poc entre l'espasa i la paret. S'acaba el setge i tot queda a l'espera que des d'Énguera ens diguin un poc per on van estirs. I comença el 17 i és quan venen realment els problemes, perquè ja la Comissió Europea envia una carta dient que van a cancel·lar el projecte. Van a cancel·lar el projecte. En la reunió en la qual assistim el secretari de l'Ajuntament i jo, se'ns transmet la idea que així la responsabilitat és de la Comissió Europea perquè no té les coses clares. Nosaltres llegim els informes que fa la Comissió Europea i és discutible aquesta versió que és la Comissió Europea la que no té les coses clares. La Comissió Europea constantment està dient que el procediment no està fent-se, que tot allò que es obligava a dur avant aquest projecte no està complint-se i que davant d'aquestes reiterades faltes que de moment el projecte no anaven a tindre els fons econòmics que necessitaven. Quina és la novetat? La novetat és que per un costat està la Comissió Europea, per l'altre costat estan els ajuntaments, per l'altre costat estan les empreses que tenen contrats firmats en els ajuntaments. Aquestes empreses n'hi ha que pagar-les. Quin és el resultat a dia d'avui? En l'última reunió que van tindre en Énguera, que va haver algun moment de tensió perquè jo vaig manifestar que des del primer moment no veiem clar el projecte, que anem a recolzar-lo però no veiem clar ni el projecte ni les maneres de fer les coses i les explicacions no eren adequades. Nosaltres com a Ajuntament hem fet tot el que ens han dit que fèrem, regar, plantar, llaurar, tot. No hem fallat en res, és més, moltes vegades nosaltres cridàvem al coordinador tècnic del projecte per a insistir-li que a la vista saltava que la parcel·la no funcionava com hauria de funcionar
ell sempre es contestava que era un projecte experimental i que d'aquest projecte experimental alguna parcel·la de les 7 que hi ha dels diferents ajuntaments diguem que tenia que ser la mala, la xica fea, per veure que en certes condicions climatològiques i tal, en aquestes condicions no es podia fer. Però, nosaltres, el que ens digueu, si té que estar tot secaral, doncs secaral. Al final, en aquesta reunió, jo torno a manifestar que no havia clars els procediments, que no havia clar com s'havia actuat i que al final els que anem a pagar de moment la festa són els ajuntaments. En el nostre cas, nosaltres, l'Ajuntament, té que aportar 18.000 euros. Vull dir, ja no són els 70.000 euros, 80.000 primer, després 70.000, que se plantejava com a aportació al projecte en hores de feina. No, ara mateix en factures tenen que pagar 18.000 euros. Què esperem nosaltres? Doncs esperem que al final de tot la Comissió Europea congele o no el projecte, però que si el congela i el suspèn, almenys aquests 18.000 euros es poden recuperar, perquè si la Comissió Europea no paga aquests diners de la part del projecte, aquests 18.000 euros els haurem perdut. Aleshores, nosaltres en el primer moment de l'Ajuntament hem manifestat els nostres dubtes, hem manifestat el nostre recolzament i hem manifestat la intenció de veure de quina manera podem millorar i que això no quedarà en res. Jo he de manifestar que al principi els que tenien dubtes del projecte eren nosaltres, però van dir anem a apostar per aquesta línia i en l'última reunió que van tindre jo em vaig quedar sorprès de l'ansietat i les ganes des del coordinador i des de l'Ajuntament que és el que va esmentar a fer aquest projecte a desfer-se d'aquest projecte. Vull dir, a aquest projecte li queden, per això, en teoria s'acabava el 31 de desembre del 2017, és a dir, li queden 8 mesos, en el qual a partir d'ahir es fa l'informe final en el qual es diuen els resultats que tenen aquest projecte. Les presses i corregudes que tenen a mi me descol·loquen perquè hem passat de no hi ha que tirar avant a això hi ha que parar-ho, però per parar-ho els diners tenen que adelantar-los nosaltres. També hi ha una circumstància que a mi me sembla un poc estranya, que és que les empreses les quals tenim contratades els ajuntaments, sense demanar contraprestació i de bon rotllo, perquè van dir no hi ha cap problema, no ens sembla mal que aquests contractes es rescindisquen sense demanar contraprestació ninguna. També és veritat que queda un percentatge molt xicotet en aquest període de temps, però no sé, vull dir, són circumstàncies que a mi no me quadren. A dia d'avui el que tenim clar és que nosaltres tenim que pagar la factura al voltant de 18.000 euros i esperar notícies d'Enguera i de la Comissió Europea. Era un projecte experimental, els projectes experimentals, com tots sabem, poden eixir bé o poden eixir mal, però sigui experimental o no, els procediments així no s'han fet com deurien i de moment el resultat que tenim és que l'Ajuntament de Fontanars li costa 18.000 euros que són aquests que tenim ahorrats en el banc a base de gestionar i d'intentar fer les coses com toca. Nosaltres ara mateixa anem a fer aquest pagament i a esperar notícies, no hi ha més. A veure, mentre estaves parlant, la veritat és que la informació, no he tingut cap informació des d'entonces fins ara, però jo estic recordant que li vaig preguntar diverses voltes i la part econòmica ens va dir que estava en compte, que la Comissió Europea havia enviat els diners i estaven en compte i d'ahir... El compte s'ha quedat a zero i ha tingut que aportar diners. Vale. Però jo que no estic informat, a fer memòria, per això que dic jo que, a veure, l'inici del projecte este, conforme tu has dit, en principi quan ens va explicar, en Fontanars no n'hi ha molts camps ERMS, però n'hi ha uno. Entonces, la viabilitat d'aquest projecte haurà pogut, potser, deixar que aquests camps ERMS
han pogut estar en productiu, no? Però, vamos, això va ser la idea inicial del projecte i de... Jo sí que sé que he vist algun per ahí i la veritat que nosaltres pues, ja tenen 2 metres o 2 metres i mig. Però, vamos, això era la idea inicial. Així també va ser conseqüències d'aquest any tota la plantació que n'hi havia per culpa del tema administratiu. Es va plantar tard i els planters no estaven en condicions. Jo sí, això sí que ho he dit. Els planters no estan en condicions per plantar res. Per almenys les taquetes aquestes que n'hi havia, la part de dalt, de la part d'Olvia, si no s'havia plantat no va passar res, vamos, perquè les plantes verdes sí que estaven, perquè les acabades estaven en la maceteta i tots ells sí que estaven bé, però les altres no estaven bé. I sí que és de veres que si estiu va ser molt sec, vam anar a regar el que vam poder. Vam moure quasi totes, sí, la part de bé, però la part d'altre un 40% potser mourien. En les condicions malament que van estar, però vale. El tema va ser que va ser un estiu molt fotut, i el banc alixer, quan es va treballar, la població va ser una exageració, no? Perquè aquest bancal té bon terreny. I després tots els problemes que hi ha hagut, home, el lamentem molt, no? Perquè és un projecte que, no sé, jo tampoc era una cosa que era, no sé, la panacea, no? Però sí que en un principi hi havia algun bancal que això repetir-se un poc més, però sí que podia donar-se la probabilitat de que funcionara, perquè si estava funcionant en terrenos molt més estèrils que aquest terme, la veritat és que, no sé, conforme es va plantejar al principi que era experimental, que tenia d'estar en un compte i tal i qual, i que estava més o menys tot clar, vam tirar davant. A veure si havíem sabut tots els problemes que portava això, evidentment no s'arreglaven, no? No sé jo els altres bancals dels altres pobles tampoc com estan, tampoc tinc informació, però no sé, lamentem molt este tinglado, no? Perquè la veritat que si té que costar els diners al final al poble, és lamentable, no? Però que, no sé, en algun altre poble així va passar mitjanament bé o ningú, no? L'únic exemple que pot haver algun aprofitament és en Bolbeite, perquè l'espècie que han plantat fa que la rovena, fa un tipus de mel especial, per això va vindre a posteriori, que se m'ha contat ara. Un dels problemes que veu la Comissió Europea, per la qual pegar bonega, és que l'elecció de les parcel·les no han sigut les adequades. Este projecte està destinat per a l'estudi d'aquestes zones que tenen perill d'erosió, aquestes parcel·les que estan en una pendent que poden sofrir les inclemències meteorològiques i diguem que és difícil tenir un cultiu que doni un benefici. Este projecte anava destinat a això, aleshores a aquest tipus de parcel·les. La nostra parcel·la, per exemple, fan una menció que és dependent baixa o nul·la, vull dir, no té dependent, i que no és representativa d'aquests espais marginals o de risc d'erosió que justificarien aquest tipus de projectes. Clar, en la Llosa, per exemple, ha passat el mateix, que les parcel·les que s'han destinat a aquest projecte són parcel·les del polígon industrial que tenen l'Ajuntament i per ahí van. Entonces, clar, per la Comissió Europea diu, és que no és per aquest tipus de parcel·les, és per un altre tipus de parcel·les. Aleshores, els resultats han sigut molt diversos. També és veritat que una de les queixes que tinc jo en l'empresa que du el tema tècnic, que no sols aquesta empresa treballa per al nostre poble, Pagès Novers i un tercer poble, que tampoc tenim constància de com ha sigut en els altres llocs. És a dir, saben que en Bolbeite el de la mel ha funcionat, saben que a Navarrés, per el tema que és una parcel·la que està molt proper de lo que és l'Àuia, les plantes estan molt vigoroses, saben que en Vilanova de Castelló, que va ser un dels ajuntaments que en el canvi d'equip de govern va dir que es plantejava molt seriosament abandonar el projecte, per exemple, a Vilanova de Castelló el que van fer és que
com en l'institut tenen un mòdul de jardineria i un mòdul de jardineria i altres coses, van dir, bueno, ja que tenim la parcel·la, anem a aprofitar-la i anem a fer ahir que els joves que estan estudiant en l'institut puguen allí fer pràctiques o puguen treballar la parcel·la. Sí que és veritat que en la darrera reunió jo em vaig quedar sorprès que quasi tots els alcaldes manifestaven que les parcel·les, per exemple, la Llosa estava totalment abandonada, estava molt mal, que donava problemes per això, que la parcel·la tenia molta brutícia, que tenia moltes queixes dels veïns, i sembla ser que al final no acaba de funcionar, però torno a repetir, com en algun plenari es fa menció que és un projecte experimental que pot eixir mal, això ningú ho posa en dubte, però sí que és de veres que la part tècnica és molt fluixa d'aquest projecte i ha condicionat un poc el resultat. El que dius del compter, aquest compter és el que anem a ficar els 18.000 euros. Aquests diners venen d'Europa, Europa dona encara i encara ho ingressa en aquest compte, d'ahir l'Ajuntament pagava. Com Europa no dona diners, en aquest compte, que és on es paguen totes les feines, com està a zero, l'Ajuntament té que ficar els diners. I si el dia de demà la comissió veu a bé de restablir aquests fons, suposa que ens reintegraran. Però ara mateix nosaltres el que tenim que pagar són les feines de l'any 16 d'aquestes empreses, d'esta empresa que també l'anterior secretari interventora també li va tenir que pegar molta atenció perquè els 3 anys 15, 16 i 17 hi havia un calendari de pagaments i quins diners es tenien que pagar. En l'any 15 vam cobrar més diners del que deurien i no van dir res, però la secretària interventora va fer un informe dient-nos que havien cobrat més del que tocava i que en l'any 16 han anat a cobrar menys del que estava estipulat en el conveni. I així no va ser. Aleshores, el que queda per pagar és aquesta part del 16 i el que queda de l'any 17, que és fins que es congela. Això és el que, diguem, tenim contractat de les empreses i és el que tenim que pagar. Una de les propostes d'algun ajuntament va ser, ja per el que queda, tirem avant i acabem el projecte i fem resultats. Ja t'he dit, des de l'Ajuntament més important, la incidència era que val la pena acabar-ho tot, tancar-ho i esperar a que ens paguen. Però és el que va fer-se. I poca cosa més, vull dir, al final és el que tenim sobre la taula i és el que volíem fer sabedors, ni més ni menys. Sí. Nos fa molt de mal que el projecte al final, per desgràcia, no veiéssim bé, o fa que queda bé. Has fet menció d'una sessió que es va aprovar això. És de veres que en els plenos n'hi ha companys que a vegades no estan d'acord amb el que es proposa. Això és bo perquè nosaltres que tots no estan d'acord. No vol dir res més. Jo crec que ho has tret, no crec que devies haver tret, però ho has tret i entonces està menció d'això que és el que has dit. Per què? Perquè és de veres que en aquest cas Pepe igual tenia raó, però també és de veres que està basat en un estudi experimental que venia d'Europa, no venia de nosaltres, venia d'Europa, un estudi seriós de gent tècnica especialitzada, on va estudiar les condicions climàtiques i dels terrenys d'ací, de la zona. Eren positius, al poble de Fontanars no es posava ningú esforç econòmic que no es podia fer perquè no hi havia ni una reserva ni un euro i eren temps, Julio, molt difícils a nivell de la població de Fontanars per el tema del paro, per el tema econòmic. Entonces era una bocanada d'aire fresc, una possibilitat de donar feina al poble. Era experimental els tirolers. Si haver així bé, haurà sigut una possibilitat més al poble de Fontanars de recuperar-se d'aquesta greu crisi que estem patint, ni més ni menys. Que així mal, doncs mal. També és de veres que a nosaltres ningú ens va demanar ni un euro, però solament per si no, evidentment, no haurem tingut possibilitat de I jo, el regidor que va dir, més que res era per inventar-li la part en el sentit que, sí, poden tindre diferència entre els regidors i si algú no està d'acord amb mi pot manifestar-ho públicament,
però que em resultava xocant que davant dels criteris d'un tècnic que en aquest plenari, vull dir, tu especifiques molt bé, Vicent, que aquest projecte ve de la mà de l'enginyer de Montes que tenim en aquest moment, vull dir que és una cosa que la conjuntura dona perquè aquesta persona que estava així diga, mira, estem pensant en fer aquest projecte i potser a l'Ajuntament li interessaria. Jo ho dia perquè a vegades en la senzillesa dels criteris, en aquest cas de Pepe, que els arguments eren molt senzills, era de la seva experiència com a llaurador, de dir les circumstàncies que s'anomena, que si l'àuia, que si tal, és molt difícil. I jo era només, a vegades també hi ha que reconèixer aquells que són un pèl valents i manifesten la seva posició de dir, bueno, no ho veig, però en ningú moment és per retraure res, només era per aquesta curiositat. I sobre els informes que parles, els informes venen després. És una proposta que ve de la mà de l'enginyer de Montes en aquell moment i es llança sobre la taula i la informació que teníem en aquell moment no era molta perquè es fan una sèrie de preguntes, per exemple, quin és el consum d'aigua? Se parla de 200 litros. No de 200 litros. La nicotina glauca tal vegada no, però aquesta, per exemple, necessitem molta aigua. Si t'agarres l'informe tècnic de totes les diferents varietats, necessitem molta aigua i la prova és que allà en Navarrés que tenen aigua, les plantes sí que tiren. Allò no hi ha aigua, les plantes no tiren. Però, per exemple, el primer projecte, que era de la nicotina glauca, aquesta planta, sobretot la seva funció que té, no és tant, diguem, l'erosió o evitar la desertització, sinó és més regenerar terrenys, sobretot terrenys que estiguin contaminats per metalls pesats. Clar, nosaltres, per sort, no tenim terrenys que estiguin molt contaminats per metalls pesats. És a dir, tampoc hi ha molta informació per a tirar davant. Sí que és veritat que vosaltres en el seu moment i nosaltres, davant qualsevol projecte que se'ns presenta que pugui revertir el benefici del poble, com a mínim n'hi ha que prendre-lo en estudi, però sí que és que en aquest moment no hi havia informes ni hi havia res que diguem que tinguera una base sòlida per a tirar davant. És més, es fan preguntes com i com és la planta? I bueno, és com el panís, almenys és una planta del panís. Molta informació no hi havia. I entonces, jo només volia marcar-me el temps un poc com va néixer aquest projecte, com es va després rectificar, i de moment jo t'he dit, ojalà aquest projecte va néixer bé, ojalà, estudis que puguin vindre. Res més, nosaltres en l'Ajuntament de Querà, perquè és un ajuntament potent i diguem que és un ajuntament que al voltant de tots aquests temes sempre tira molt, vam dir que abans d'aquest projecte nosaltres no estem tancats a participar en altres coses que puguen revertir en el benefici d'aquestes zones d'interior rurals que necessiten d'aquests projectes, però que sí que fiquem en dubte un poc tot el procediment que s'havia fet, que tal vegada des dels propis ajuntaments no s'havia controlat, no s'havia gestionat com tocava i potser les empreses han tingut un marge de maniobra un poc que no s'ha exigit i el resultat és que aquestes empreses sí que van a cobrar i que l'Ajuntament s'ha de més diners i a mi m'entristeix principalment. I jo, per acabar personalment en aquest tema, una de les qüestions que l'altre dia vam dur al plenari i que era el que era donar de baixa a l'Ajuntament en l'organisme del Montfort era per això. Era per això perquè a banda dels projectes que puguen vindre d'altres ajuntaments i buscar el benefici del poble, la manera de treballar de certes persones i certs tècnics d'aquest projecte a mi me desperten molt recels. Aleshores, aquestes mateixes persones són les que un poc dirigeixen el que és el Montfort. Aleshores, podem dir que és com el recurs de la pataleta, són 200 euros o 500 euros, depenent de si passen de 1.000 habitants o no. Poc més pot fer l'Ajuntament, però de moment dir-los que nosaltres en aquesta manera de treballar no compten. Vull dir que no anem a participar d'una associació que té unes persones que dirigeixen els projectes d'una manera que tenen aquests resultats. Deixant a banda que és un projecte experimental, perquè si tot el tècnic administratiu s'haurà fer bé i la planta després falla, s'haurà fet un informe dient que les condicions de Fontana no són viables, però altres sí. Però sí, ja t'he dit que no és que hagi fallat la planta en si, és que ha fallat tot el procés. I m'entristeix per això, perquè nosaltres l'Ajuntament xicotets, com bé sabeu,
els recursos són molt limitats i sempre tenim que anar molt en compte en el que ingressem, el que gastem. Entonces, quan ens presenta aquest tipus de projectes, pues això, per almenys és que ens representen, que sàpiguen quins ajuntaments tenim i que intentem, deixant a banda el risc de que no hi cabe, per almenys que intenten ser professionals i que vagin sempre en la veritat per davant. I bueno, pues ja t'he dit, ojalà per almenys puguem recuperar aquests diners i aquest ajuntament està obert a participar de qualsevol projecte que pugui beneficiar en el poble, en la seva població i tot el que és l'activitat econòmica, com jo crec que ha fet els anteriors ajuntaments, i és que puguem vindre, això no ho dudem. Alguna coseta més que vulgueu afegir? Pues bueno, dit això, abans de passar-li la paraula a Bea i per acabar, jo vull donar les gràcies no només les gràcies sinó en nom de tota la corporació als dos events que hem tingut en Fontanars, el trail i la trobada d'escoles en valencià. Gràcies a tota la gent que s'ha implicat a organitzar aquests events perquè donen molta feina i també gràcies a tot el poble en general que ha fet possible que jo crec que Fontanars ha viscut 2 caps de setmanes memorables, vull dir, donava gust. No només per la quantitat de gent que ha vingut, sinó per veure a tanta gent del poble, d'una manera o altra, participar per a que tot es queda bé. Aleshores, jo crec que això dona gust veure a tanta gent implicar. La gent del trail ha fet molta feina, no només el dia del trail, sinó quan van anar així dissabte a netejar centres, acompanyat d'una vintena de voluntaris, van fer molta feina. Organitzar el trail no és fàcil i que tindre aquest èxit i aquesta acceptació en 2 anys no és gens fàcil, damunt les entrebancs que han tingut per circumstàncies que venen un poc de fora, i el resultat va ser que el diumenge va ser un dia que jo crec que van vindre per primera vegada o per segona vegada, l'any que ve s'apuntaran que el dia que sigui a Fontanars el trail, perquè des que estan en els punts de donar suport als músics, els que donen